Què tal? Molt bon dia, benvinguts al Palau d'Esports de Somos, aquesta cinquena jornada de Lliga de l'Eport, amb el partit que enfrontarà el Palmer Alma Mediterrània Palma i el Tau Castelló, l'equip de Pau Tomàs, que arriba amb un balanç negatiu 2-3, però després d'aconseguir la passada setmana la primera victòria de la temporada en un gran partit davant el Lleida. S'enfrontarà avui a un rival dissenyat per competir per l'ascens, que ha guanyat 3 partits fins ara i que ve de caure el passat cap de setmana de forma contundent contra l'Alacant. Així que partit gran avui aquí a Somos, amb uns 300 aficionats a les graderies i que viurem en companyia d'un autèntic mite, una de les grans llegendes del bàsquet mallorquí, com és l'exjugador Guillem Coy. Guillem, què tal? Bon dia, com estàs? Hola, bon dia, com anem? No sé què podem esperar una mica d'aquest partit amb un dels rivals que estan dissenyats, confeccionats una mica per estar dalt. Sí, exacte, un dels cocos de la Lliga, no? Un equip que ve amb molt d'exjugadors que han passat per aquí i, bueno, tant per pressupost com per qualitat de jugadors, bastant superior al Palma, però, bueno, el Palma té moltes coses a dir, més després de la darrera victòria que ens ha donat un alè que ens hi feia molta falta a tots, a la plantilla, als directius, a l'esquadre tècnic, perquè quan comences en la línia de derrota, és difícil sortir d'allà. Si ens comentaven els tècnics que, bueno, afortunadament és un equip molt jove que no pateix tantes conseqüències, no, d'aquestes derrotes, però encara així tu, que ho has viscut en primera persona, sí. Quan comences amb un balanç de 0-3 sempre és preocupant, no? Sempre claro. Tenen nervis i els dubtes. Sí, a més també en el que tu dius, també molts els dubtes, no? Hem fet les coses bé, hem creat una plantilla competitiva, tot preguntes que te fas per què no surten les coses, però bueno, xerrant amb els tècnics i amb gent que està més ficada dins aquí, pasti tot, ara quan venia cap aquí he xerrat un moment amb el president de dir és un equip que ho dona tot, que fa el que pot, vull dir, segons l'equip que hi ha, és un equip que té classe, molta joventut, i això pues, té pros i contres, no? Saps que la joventut sempre tindrà descarro, segurament tindrà menys problemes de lesions, el tema de joventut i de camp jove, diguem, no? Però bueno, és una lliga molt competitiva, molt difícil, i bueno, els jugadors que tenen un poc més d'experiència pues, han de tirar un poc de carro, que és el que estan fent, a vegades no basta, i intentar que aquesta joventut que hi hagi, la gent que porta alguna cosa, cada vegada vagi portant un poc més. Bàsquet, entreteniment i diversió enguany aquí a Somos, amb un equip, com deien Guillem, molt jove. Hem de destacar que el Palma encara té les baixes d'Ole Lundqvist, una de les seves grans estrelles signades aquest estiu després d'una gran temporada a Canoe, i també del jove Diego Ribas, de la pivot esquerrà, procedent del València Bàsquet, un jugador que ve, com s'ha dit, que té un problema al turmell. Jugadors importants, com deien, dins d'aquesta rotació, i ja anirem descobrint una mica també en el Tau Castelló, exjugadors del Palma, i també amb una notícia feliç per ell, que és el retorn d'en Joan Fanet, jugador menorquí, que es va fracturar una costella i que avui està a la partida, hem pogut xerrar fins i tot una mica abans del partit també, i ens comentava que lògicament encara està en un procés de recuperació, però que ja té l'alta i amb moltes ganes de tornar a competir. Sí, bueno, la veritat és una alegria. El menorquí està per tot, eh? Castelló... Bueno, no, bé, jo vaig coincidir amb ell a la selecció cadet, aquí a la selecció balear cadet, era un jugador espectacular. Era d'aquests jugadors que són diferents dels altres, amb les coses molt clares, donava la seva joventut, i crec que bueno, ha seguit en la mateixa línia i per això està on està, no? I l'he estat seguint, a redes socials, ens coneixem i tal, i crec que és un tio que té les coses molt clares, no? Quan ha estat lesionat també ho ha tingut molt clar i sabia que bueno, hi ha un procés i ho ha fet, i ara suposo que tornarà a entrar en rotació i serà un jugador important. Les presentacions dels dos equips, hem vist també un altre vell conegut, en Matt Steinbruch, que l'any passat, per desgràcia, no va fer una gran campanya aquí a Somos, lastrat per les lesions, però que ha tingut un gran inici de curs a Castelló, amb uns grans nombres. Veig també ara la presentació ja dels jugadors del Palmer, Alma Mediterrània, Palma, amb en Jaguarà, jugadors importants com en Rory Harrell, el mallorquí Sergio Guet, en un partit que serà molt atractiu aquí a Somos. Feta la presentació una mica d'aquest partit, en un matinal que esperem que sigui feliç pel conjunt de Pau Tomàs i aconsegueixi la segona derrota. Dame, presentació, un minut a públic i tornem. Quan
cuando te miran lo das todo. La Liga Sports TV, tu nueva app del deporte español en directo. Gratis, porque cuantos más lo veamos, más grande será. Liga LEP Oro. Temporada 2020-2021. Retransmisión ofrecida por la Federación Española de Baloncesto. Tornem des de Somos a manca de 4:46 per començar aquest partit corresponent, com dèiem abans, a la cinquena jornada de Lliga. Important també, Guillem, el fet de poder tornar una altra vegada a competir a Somos després d'una victòria. És un rival molt complicat, però seria molt interessant aconseguir la segona, no?, per descarregar-te una mica de pressió i començar a afrontar els partits també lluny de Palma amb un altre talent. Exacte, és un poble que xerrava, no? Ses ratxes, no? Ara el millor que fa tornar a guanyar aquí, que fa una ratxa de dos partits seguits, se fa tornar a anar fora amb 200 cavalls de potència. Vull dir, és una cosa per ell increïble, no? Que un equip hagi perdut tres partits seguits i ara pugui girar la truita i comenci a guanyar. I després dic una cosa, l'equip, tal com està configurat el Palma, un equip jove, amb molts jugadors que, bueno, pues, sí, han de demostrar, però tenen aquella tranquil·litat de que, bueno, estan com a començant, no saben el que és la pressió de la professionalitat i tal. És un equip molt perillós, perquè quan arriba moments de pressió i tal, ells no la tenen, aunque després se pot xerrar que la joventut, l'experiència, però jo, a mi m'ha passat a vegades que he tingut jugadors que a moments que potser els més veterans i tal, ens autopressionàvem, ells eren com a més, tenien com a més, no és que passassin de tot, que em dona la sensació, però sí que, bueno, pues ells van a jugar, passar-ho bé i tal, que hauria de ser així, però sabem que eren molt professionals, no ho és? I se pot convertir en un equip molt perillós que aquests equips no se volen trobar. Hem vist ara en pantalla a Toni Ten, l'entrenador del Castelló, que du 15 anys al front de l'equip, va arribar a la LEP Plata. Això sí que és un rar avis, no? Sí, de guanyar aquest esport, i especialment una lliga tan competitiva i tan voraç, no?, com se l'Epo. Bueno, això, normalment, aquests, el que tu dius, unes rarabis, sobretot quan hi ha hagut males temporades, vull dir, perquè si tu, un jugador, un equip, un entrenador que té, du moltíssim d'anys, per posar un exemple, Pablo Laso, ja, però és que cada any te guanya dos o tres títols. Sí, sí. Vull dir, m'agradaria veure si de sobte dues temporades no guanyar res i seguiria la ratxa. Entonces, és molt difícil que avui en dia, 15 anys, un entrenador es veurà que ha anat pujant de categoria, però qualque any no ha estat tan bé. Sí, sí, ha pujat a l'Alè Port, ho va fer, de fet, amb en Joan Fané, el jugador menorquí. De fet, des d'aquí saludam a tota la seva família que ens està veient des de Menorca, que ens comentava. La veritat és que han estat vides paral·leles i ara estan gaudint una mica, no?, d'aquesta experiència de l'Alè Port, i fins i tot amb un projecte que enguany, com deia, molt ambiciós. Veiem aquí un planter format amb exjugadors d'ACB, com Dedo Durant, o en Duja Dukan, no?, el jugador croat que ve de l'Estudiantes, el mateix Matt Steinbrück, que si està bé físicament ha de ser un jugador determinant en aquesta lliga. Exacte, era un equip que els inicis de l'EP era, feia sensació com que era un equip o més, i que, bueno, anem a veure com va i tal, i ara ja duen, crec que són 6 o 7 anys dins l'EP Oro, i han apostat per fer un parell de fitxatges claus per intentar veure si se pot aquest accés, o almenys ficar-se a play-off el més amunt possible. Un minut i 25 segons perquè comenci aquí el partit a Somos. Com sempre, molt bon ambient, tot i que hi ha molt públic. Ja vam destacar la passada setmana en el partit contra el Lleida, que tot i que només hi havia 300 aficionats, la veritat és que l'ambient era molt càlid, molt familiar, molta animació, i la veritat és que, com ens deia l'Àlex Pérez en una entrevista fa un parell de setmanes, un dels tècnics del Palma, que demanava una oportunitat, no? Demanava, bueno, me gustaría que la gente viniera, viera el espectáculo, y estamos convencidos de que la semana siguiente volvería, ¿no? La verdad es que es un equip que guanyi o perdi, és molt divertit de veure en guany. Sí, és veritat, és que sí. Aquí, t'ho dic per experiència, funciona molt el boca a boca, no? Vull dir, tu pots fer aquí una meravella de partit i tal, però si ningú ve i t'ho diu, costa venir. Exjugadors del Palma, que també va passar per Somos, el jugador canari, i en el vot inicial, Jacobo Díaz, amb Alvarado, la primera pilota, la primera possessió per Ronnie Harrell, Kulamae,
A veure si avui el Palma aconsegueix la segona victòria del curs, la segona victòria de temporada, ràpida transició, el llançament ràpid que no va de Ronnie Harrell. I primera possessió pel Tau Castelló, Alvarado. A més, és un dels jugadors, diem, això tu ho sabràs també com a jugador, que no sé si va sortir gaire bé d'aquí, però que sempre que ve aquí a Somoix fa unes actuacions estel·lars. Bueno, sol passar, quan tens una miqueta de pique en qualque club o algo, sí, sí. O algo que personal o que hagi pogut passar, tens un extra de motivació, sempre ajuda. El triple que hem vist ja de Sabater, el bàsquet, anella passada de Ronnie Harrell, espectacular la penetració del jugador de Denver. Ja ho veuran, un jugador extraordinàriament explosiu. Ha estat una de les sensacions de la Lliga només arribar. De fet, ja és el màxim encistellador d'aquest grup. Amb una mitjana de quasi 20 punts. Perdona, el Palma surt com sempre amb una defensa molt, molt agressiva. Línies de passe, els bloquejos fan flash, vull dir, canvien som o un ratet fins que torna a arribar a l'ajuda. I, bueno, és un poc el que hem anat fent fins ara. I, bueno, almenys si avui li dona bon resultat, també. I quan s'esgota la possessió, està clar, tothom obert. Sí, aquí que ja. Que se la juguin Harrell, ara de moment penetra molt forçat Pol Figueres, el llançament que no va, el rebot per Adala, i juga allà Òscar Alvarado. Defensat per Pol Figueres, que s'ha consolidat en aquesta direcció de joc, el base de Tarragona, format en el Barça. El llançament no va, no veure si pot tancar aquest rebot. Jacobo Díaz li cau finalment la pilota a Jaguara i la transició ràpida a córrer el Palma. Pol Figueres, la penetració no va. Acabava amb falta d'Alvarado a l'inici de la penetració. Sí, una miqueta de contacte, però bueno, no sé si va estar o passa falta. I després li ha faltat aquest cot de dits a la mà esquerra. Anem aquí ara Jacobo Díaz defensant a Duje Dukan. Pivot croat. L'any passat va jugar Estudiantes, la finta de llançament, Dukan. Defensat per Ronnie Harrell, llançament amb el ganxet no va. Tenim aquí una de les grans virtuts de Ronnie Harrell, no? Un jugador capaç de defensar un 2, però que després amb el canvi d'assignació es pot quedar també amb un 4. No? És una manera que tenen de jugar, que vull dir, fan un bloqueig i és igual canviar l'home, vull dir, ja pot ser un gran, un petit, és igual, i això és un jugador molt versàtil, i que ajuda molt a l'equip. 2-3 de moment, problemes per en Cistellà. Una de les millors defenses de la Lliga, la del Tau Castelló, contra un dels millors atacs, la penetració fantàstica, el pick and roll i el bàsquet de Jaguara, per posar el 4-3. Avui la pilota Òscar Alvarado, defensat per Pol Figueres, molt intens. Kai Edwards, el bloqueig, Alvarado, el canari marcant les passes i el bàsquet, molt bé. Aquesta entrada de Doncic, que s'ha fet de moda, lenta. Sortint per la banda esquerra. I el bàsquet, d'Òscar Alvarado, 4-5. De moment, ambient una mica fred aquí a Somoix. A veure si a mesura que avança el partit, el públic es comença a encalentir, el ganxet en la mà esquerra que no va, de Jacobo Díaz, rebota en atac, el triple de Ronnie Harrell, queda curt. El rebot una altra vegada en atac de Jacobo Díaz, ha trobat molt bé a Ronnie Harrell, que ha tret la falta de l'ala. La veritat és que xerràvem, Guillem, la passada setmana que Jacobo Díaz, salvant les diferències, em recorda una mica a Felipe Reyes, no? Va molt bé en el rebot d'atac, és un jugador molt intel·ligent que sempre està on l'equip el necessita. Són aquests jugadors que no saps com, però sempre estan on va la pilota, on va aquest rebot. I suposo que això és innato, no? I sí, és el que tu dius. Cortant les distàncies, però és el típic jugador que hi ha un rebot i no hi ha ningú, ell ja està allà. O fica una maneta i s'endú el baló. Jugador també dels més valorats, hem de recordar que és un jugador que pertany al Tenerife de la Lliga CB, després d'una temporada passada excel·lent en el Marín Peixe Galego, es va guanyar un contracte a la Lliga CB, però el Tenerife, tenint en compte que també té un jugador com en Frank Guerra, que l'any passat va estar aquí, fa dos anys va estar aquí a Palma, ha considerat que en el seu procés de maduració encara li mancava un any més a l'aeroport, però la veritat és que s'ha convertit ja en un dels jugadors més destacats d'aquesta competició. Ha errat els dos llançaments de tir lliure Ronnie Harrell. Ara reclamaven que aquest rebot era, semblava bastant clar que havia tocat el Matt Steinbrück. Des de la banqueta. Aquí està en replay, no podem fer res. Idea impossible, no? Sí. Ole Lindquist, idea que semblava increïble, la veritat.
I una de les grans avantatges, de les poques avantatges que té que en guanyar Imo Populis, és que se sent tot, se absolutament tot. Exacte, sí. Alvarado, sortint del bloqueig de Yaguara, acercant a l'exterior, pel llançament, novament triple. De Sabater, que ha iniciat el partit molt enxupat, amb dos triples consecutius des de la cantonada. Aquest jove jugador, Joel Sabater, quan ara el bàsquet triple és de Cristian Colamae, gran especialista del Palma, 7-8. Important aquesta resposta. Ara el bloqueig, terrible. Sí, dur, el que no l'han avisat, però bueno, jo crec que era totalment legal. El rebot en atac s'ha quedat Òscar Alvarado, el llançament de mitja distància, no va, el rebot ara sí que l'ha tancat Ronnie Harrer, que surt a la carrera, no espera ningú. Defensar per Adala, la penetració i la falta d'Adala. No sé ben bé si és la segona o no. Molt agressiu de cara a canasta. En cap moment se tallen. Duen una miqueta d'avantatge i cap endadins està molt bé, perquè sempre treu avantatge, almenys una falta, com és ara. Iniciava la penetració molt agressiva, com sempre, Ronnie Harrell. I serà possessió novament pel Palma, Yaguara. Pol Figueres, esperant el moviment en atac i en la circulació, la falta de Joel Sabater sobre Cristian Colamae, important també, diem que ja duu quatre faltes al Castelló en seguida. Sí, següent ja tenim tirs. En el moment són tres, a veure si comptabilitzen també aquesta, però... En té dos, en Kai Edwards, que s'ha anat a la banqueta, sí, sí, efectivament. I en el paper ja seran llançaments, llançament ara de mitja distància, no va de Jacobo Díaz. I en el moment poc encert en el llançament de mitja distància del Palma. La penetració, ara amb el llançament triple que no va de la moto, jugador camerunès. I amb l'intent per defensar el rebot, la falta sobre Matt Steinbrück. Que va tenir molta mala sort l'any passat. Es va lesionar pràcticament al final de la pretemporada. No es va enganxar en cap moment a l'equip, quan va tornar passadíssim de pes. Sí. I la veritat és que va tenir molta mala sort, però el Daim ara molt fi, i la veritat és que ha de ser un jugador determinant en aquesta categoria. Home, és d'aquests jugadors que, a més, aunque, ho dic com de deportista, sa pinta no és d'un gran atleta, però és un jugadoràs. Sembla un oficinista de correus. Exacte, és d'aquests tios intel·ligents, que sap... d'aquests jugadors que vols tenir a l'equip. Un jugador amb molt de talent, no només pel bàsquet, també per les finances, un autèntic servei. Encara el llançament de triple de Colamae, no va, no ha aconseguit agafar el rebot Sean McDonald. Per això que parlàvem antes del bonus, està molt bé per la manera de jugar del Palma, que és molt agressiu i sempre pues, treu una falteta de res, d'una jugada de res, i ara ja són tres lliures, i quedant tant de temps és important. Alvarado pujant la pilota, el jugador canari, defensat per Pol Figueres, ha trobat obert a Duje Duca en el llançament triple que no va, el rebot per Jaguara. Surt a la carrera novament, el Palma, sense temps a perdre, molt bé el pick and roll ara Jacobo Díaz, defensat per Matt Steinbrück, la finta de llançament de Sean McDonald, el llançament de mitja distància, no va, un altre rebot, un atac espectacular de Jacobo Díaz, donant una altra opció a Colamae, el triple de Cristian Colamae, la metralleta de Tallinn. Espectacular, aquest jugador, Toni, com ens agrada aquesta mecànica de llançament tan particular. I tot això gràcies als rebots en atac. Exacte, ara t'ho anava a comentar, vull dir, jo crec que aquest triple és un puntet i li hem de donar el rebot. I a més d'assistència, rebot ofensiu, que no el faci, i assistència. Ara empatar el partit a 10, a manca de 4 minuts. De moment... Com dèiem, espectacle aquí a Somoix. Alvarado, iniciant la penetració, molt ben defensat ara per Jaguara. La finta de llançament, la penetració, ara... No se l'esperava. No se l'esperava Matt Steinbrück, la pèrdua de Joel Sabater. I serà etapa el Palma. Un 5 contra 5. Colamae, bloqueig de Pol Figueres, postejant ara el jugador. Estoni, el llançament, el fadeaway, que cau. Finalment fora, no ha aconseguit agafar el rebot Sean McDonald. I ara qui surt en transició ràpida és el Castelló. Molt agressiu també. Sí, ara havia quedat... Alba, Juanjo García. Sí, ara havia quedat amb un home molt més alt que ell i... S'ha tirat cap a la cistella. Juanjo García, un altre dels clàssics, que duia quatre temporades en el Castelló, aquest de la pivot.
amb una mitjana sempre molt regular, enguany sumant 8 punts i 5,7 rebots per partit, dels jugadors importants, i que després d'una lesió torna avui aquí al Castelló amb bona l'ajuda en defensa de Cristian Colomae, que surt al contraatac amb molta velocitat. Molt bé, ara Jacobo Díaz ha trobat en el carril central a Yaguara, una llàstima, que cot de dits, i aquestes coses a la Salep se solen penalitzar, i aquí estan. El 2-1, està fàcil, i 2-1. És matemàtic. En aquest tipus de competicions, aquí, sí, aquests, sí, aquests nivells no se poden perdonar aquestes canastes. Grans, ja tenim en Sergi Huguet a pista, no? Grans fonaments ara de Steinbruch. I sí, sí, un dels nostres jugadors predilectes, Sergi Huguet, mallorquí, 18 anys. Jugador molt jove, amb un gran futur per davant. I que enguany vol consolidar-se en aquesta categoria. De fet, ahir va jugar també, perquè hi va alternant l'equip d'Eva i de l'Eport, va fer 8 punts amb el Consell i l'Europa, que és un jugador que esperem que tingui una llarga trajectòria en el bàsquet professional. La penetració molt bona ara, forçada, però que no va d'això, en McDonald. I la transició ràpida novament del Castelló, que pitjava la línia a dalt la moto. Diversió, pèrdua. Parlar un poc del Sergi, jo tinc la gran sort de conèixer-lo de molt petit, i és un al·lot que té cap amobladíssim. És una de les seves virtuts i se reflexa en el seu lloc. 10-12, manca de 2:33. De moment el Castelló desactivant el joc en atac del Palma. Una de les millors defenses del campionat. Reben una mitjana de 69,5 punts. Ara el llançament triple de Colomae, tampoc va, el rebot tretat per Sergi Huguet, molt important la penetració de Jacobo Díaz. Ara s'ha equivocat. Ha tallat la pilota a dalt la moto. Alvarado esperant la circulació a l'atac, al pal baix, Steinbruch, amb més quilos i més alçada. Lògicament que Jacobo Díaz, que l'ha defensat molt bé també l'ajuda de Yaguara. Sean McDonald iniciant la penetració. El bàsquet! El jugador de San Diego, portant també l'aportació d'aquest jugador. I sí, molt valent, molt valent, perquè s'ha ficat un poquet dins un lío i l'ha tratat bé, amb aquest revers. Un jugador que dèiem va arribar de Ponferrada, de l'Alep Plata, però que ha tingut un rendiment espectacular tant a Eva com a l'Alep Plata. Semblava que també en el seu inici a l'Eport, un d'aquells jugadors que té aquest perfil, no? Que li és igual la categoria, sí, i és un anotador innat i ja està. No, a més que juga igual a les dues categories, o una categoria més baixa segurament jugaria igual. Colomae, esperant el bloqueig de Yaguara, el pick and roll, llançament del jugador noruec, i el bàsquet, excel·lent. El llançament de 4 metres de Yaguara per empatar el partit a 14. Comença a produir un atac. Això que de moment no hem vist molt a Ronnie Harrell, que està a la banqueta, ara a punt d'entrar a pista en aquest darrer minut. Juanjo García, la defensa. Semblava que havia puntejat bé, però hem de dir, Guillem, el que deim sempre, no? A falta de 5 minuts, el Palma no duia cap falta, el Castelló en duia 4, queden 49 segons, el Palma ja en du 4 i el Castelló es manté en ses 4. No vull dir res dels àrbits, que m'apitaran una tècnica. És curiós, no? Sí, jo crec que són... No deim que tingui mala intenció, però que és curiós. Ha hagut, sincerament, hi ha hagut un parell de decisions un poquet més a favor del Castelló que del Palma. I és vera que els àrbits te diran que no, però quan passa això, als finals, el que tu dius, al final se torna, la balança queda igualada. Sí, sí. El llançament ara de Cleary, jugador estadounidenc que debuta amb aquell Castelló. De fet, és un escorta que va arribar la passada setmana a Castelló per cobrir la baixa temporal de Joan Fané, que com deien tenia per 3 o 4 setmanes a la lesió de costella, però judo menorquí ja s'ha recuperat, i amb això Cleary encara té un lloc a la rotació, a l'àmplia rotació del Castelló, i el club ha decidit que malgrat la recuperació de Joan Fané, ell pugui seguir, i han vist que té un gran canell, només sortir, suspensió, sí, molt atrevit. Sí, sí. I el bàsquet.
Ara veu una imatge molt guapa. És que hem estat jugadors, ens donen comptes de coses que a vegades si ja no vol. I és que... Per això te'n tenim aquí, eh? Mira, ha sortit en Joan Fané, també. Sí. Un jugador del Castelló, sàrbit, i l'entrenador del... Pau Comas, entrenador del Palma, estaven discutint sobre una jugada, bé, com si estiguessin de l'escarrer, xerrant i tal. Això no, amb aquesta tensió no és fàcil de veure. Hi ha una bona relació, he de dir, entre en Toni Ten i en Àlex Pérez, un dels ajudants del Palma, són molt amics. També hi ha Colamà i l'estiu lliure, el bàsquet. Estaven xerrant, però bueno, mig reien, feien un comentari, a més els tres xerraven, era... Ha estat un triàngul aquí un poc... Molt interessant, sí, estem al primer quart encara. Exacte, sí. Segurament el darrer no passarà això. Harrison Cleary ha trobat molt bé ara a Juanjo García, no va, llançament de Manol, falta, manca un segon al llançament quasi de mig camp, d'això m'adona el que no va, i empat a 16 per acabar aquest primer quart. Amb problemes per atacar i per produir atac, obvis pels dos equips. Baixos percentatges, especialment en el llançament de mitja distància. I ja hem pogut veure una mica que el Pau Castelló arriscarà. De fet, si ha comès quatre faltes en 5 minuts és perquè ha presentat una defensa molt agressiva i que pràcticament així serà fins a final dels partits. Sí, no? Comentat abans que té una mitjana de 69,5 punts en contra, quan el Palma, per exemple, en té 84,7, no? La diferència abismal. No, el tema defensiu jo crec que serà una clau avui. Però bueno, el Palma també té aquesta base, no? Vull dir, és un equip molt... Ha robat un parell de balons, és veritat que ha pitat qualque falta de qualque balon teat, que jo crec que no hauria d'haver estat així, però bueno, ells seguiran igual, mentre la gent no s'acarregui. Pensant que el Palma, jugadors importants, no en té tants, i també ets ha de cuidar una miqueta, aquesta rotació serà molt important. Així és, novament encara no hem vist en el seu estat natural a Ronnie Harrell, quan estem veient repeticions, del canell espectacular que té en Christian Colamae, un altre dels jugadors ACB d'aquest equip. He de recordar que després d'una gran temporada el Canoe hi va firmar aquest estiu pel Burgos, que també va decidir en aquest procés, no, que tu també coneixes, no, de millora dels jugadors joves, deixar-lo una temporada més a l'aeroport. I hem de dir que és un autèntic espectacle veure-lo entrenar, perquè quan tothom està allà dins el vestidor, ell queda aquí, ell ve totes les sessions voluntàries a llançar, i realment un poc, no, quan demanàvem, no, on està el secret, no, de per què aquest jugador té aquest de talent, està aquí. El secret... Jo crec que de tots els esportistes la feina, i bueno, penso que algú que per talent i tal pugui arribar a qualsevol esport, però la feina diària és el que t'ha de dur, està dalt de tot. Cristian Colamae, que està amb 8 punts, amb 2 de 4 en triples i 2 rebots. De moment el jugador més important del Palma en atac. 16-16, començarà el segon quart aquí a Son Moix. Traurà Cleary amb en Joan Fané, jugador menorquí, el jugador de Ciutadella, que ha tornat després de 2-3 setmanes de baixa. Es comentava que encara té una mica de molèstia, però que es troba apte, que li han donat salta i que tenia moltes ganes de... El tema de les costelles és molt complicat, sí. Molt lento també. Cleary, el llançament, no va, i el rebot per Milan Suskacevic. El sostre del Palma, que ha entrat a pista, un altre dels jugadors que ha arribat enguany, els joves jugadors que ha arribat enguany procedent de l'E Plata, Sant Lloguet, costejant Ronnie Harrell, amb en Romà Bas, exjugador del Menorca, Huguet, circulant la pilota, McDonald, iniciant la penetració. I l'Anxos Suskacevic ha trobat afortunadament la falta perquè quedava un segon de possessió i la veritat és que s'havia ficat en un laberint del Palma que no tenia moltes sortides. No, de fet, el jugador que estava botant el balon l'estava mirant com encara de dir surt que no puc. Traurà de fons Ronnie Harrell. Jugador més important d'atac, la penetració de Sean McDonald al tap. I venia de fora Ronnie Harrell. Reclamava falta Sean McDonald. Un jugador que, com dèiem, va començar molt bé la temporada. I és curiós, no? Però des que va arribar en Ronnie Harrell, la seva aportació ha minvat, no sé, una mica, perquè
Supos que ja no és gelos, no? Sinó una qüestió sí. de també tenir menys quota de protagonisme. Ah, per al nostre Mopera, per a Kevin. Que ja les jugades o les accions, ja la millor acció final cerques un jugador o cerques un altre, claro. Cerques un jugador més classe o que està més acostumat en aquestes jugades, pues, ja no cercaràs en aquest altre jugador. Romà Bas, el llançament triple del jugador valencià i el triple. Un autèntic canoner que ha fet el primer triple. Sortint des de la banqueta, el jugador valencià que també ha quedat a viure a Castelló. Acabant la seva carrera ja ara veiem la penetració excel·lent, espectacular de Ronnie Harren. Ha salvat 4 o 5 braços el rectificat i la safata. Més ha aguantat a l'aire la falta perquè veia que el defensor el xocaria amb ell. Molt bé. Molt plàstic. És un jugador espectacular i quan, la veritat és que quan els jugadors del Palma estan oberts i ell troba forat, és imparable amb aquest 1 contra 1. Jugador que és tercer en valoració de la Lliga i el màxim anotador d'aquest grup amb una mitjana superior als 19 punts. I la veritat és que la gran sensació de moment de la Lliga, empat a 19. Marcant jugada Joan Fané. Jugador cerebral. Gran defensor, molt bon assistent, Liri, Fané. Defensat per Pol Figueres, esperant el bloqueig de Matt Steinbrück i la continuació, aquí la veiem, i el bàsquet fàcil, intel·ligent que és Matt Steinbrück, la veritat. Home, el Fané, digue el Fané li ha donat mitjà de canal. Sí, això t'anava a dir, que fàcil és jugar amb el joc. Un jugador que també va estar en l'òrbita del Palma fa 3 temporades, ara la pèrdua, molt bona l'anticipació de Romà Bas, el bàsquet fàcil. Ara de tranquil·litat, no mos hem de tornar locos, que seguim no perdi la línia que du, que és bona. 19-23, Ronnie Harrell, que no espera ningú, el llançament triple, no va, el rebot, que l'ha tancat Matt Steinbrück, que clamava falta als àrbitres. No m'ha fet cas, A punt de robar Pol Figueres, que havia mig recuperat la boia i ara... Quan s'aixecava Duje Duque... No l'ha vist, li ha caigut darrere i no l'ha vist. La falta de Ronnie Harrell, seran llançaments lliures per aquest jugador croat, i també me consta que en aquest moment va estar en el radar del Palma. Un jugador molt interessant, 12-08, jugador d'esplit, format a l'Universitat de Wisconsin, i que va arribar a participar fins i tot a la Summer League de l'NBA amb Sacramento. I l'any passat va trobar el seu espai a l'ACB amb l'Estudiantes, amb unes mitjanes de quasi 5 punts per partit. I enguany ha decidit acceptar la proposta d'aquest projecte ambiciós del Pau Castelló per jugar a l'Aleport. 19-24, obre un petit forat a Castelló. Ronnie Harrell a la banqueta, preveient un partit llarg. Ha tornat a pista Colamae, per tant, reduir aquestes pèrdues davant d'una defensa ja molt agressiva del Tau Castelló. Pol Figueres, cercava la falta. El llançament triple de Sean McDonald no va. El rebot en atac molt bé ara per Cristian Colamae. Molt actiu de braços sempre el Castelló i el bàsquet. Cristian Colamae, que s'ha treballat la cistella. Jugador Toni. Molt intens, molt intens, defensa, en rebot ofensiu. Després veiem que quan ha agafat el rebot tenia avantatge d'altura i encarant-se canasta. Aquí molt agressiu, molt incòmode, la veritat, el Castelló. I que de moment està aturant la producció del Palma, que en dedica amb una mitjana de 83 punts per partit. És el tercer millor atac de la Lliga. Steinbrück, Cleary... Joan Fané, dirigint el tràfic, esperant el moviment de Romà Bas, pilota interior per Steinbrück, la finta, el llançament de Romà Bas, la mitja distància no va, el rebot en atac excel·lent de Duje Duque i el bàsquet. Grans fonaments del jugador d'esplit, el rebot, i la safata amb mà esquerra. Estan fent mal els rebots defensius. 21-26, a manca de 6-28, per acabar el segon quart. I Aguara, Colamae, esperant el bloqueig. I continuació,
La pèrdua del judo suec ha tocat, perdó, del judo noruec ha tocat Matt Steenbrook. I com pareix a pista Alejandro Rivas. Germà de Diego Rivas, dos judos molt joves. Primera experiència també d'Alejandro Rivas a l'Eport. Un pivot de 2-0-4 format també en el València Bàsquet amb molt bona mà. A veure què pot aportar. Una altra pèrdua ara de Cristian Kulamae. Moment delicat del partit. I per això Pau Tomàs que demana temps mort amb aquest 21-26 perquè m'imagino que, tot i que la diferència és molt curta, és el típic partit que dona la sensació de que si el rival se te'n va 7-8 punts serà difícil de recuperar, no? Exacte, sí. Per la qualitat del rival, claro, perquè és un poc el que parlava, no? A vegades te sap greu tenir raó, no? Però te deia, ara quan se n'han anat de 3 punts, 4, és el moment d'estar tranquil, fer una jugada llarga, i ha arribat en Harrell i s'ha tirat un triple. És veure que si el fiques te tornes a apropar, però si el falles se te'n poden anar de 5 o 6 punts. I la missió de l'entrenador en aquest cas és aturar la reacció del jugador. El mou que la pista no s'actua així, doncs t'hem mort, calmes tot, hem de tornar a jugar com estàvem. S'estava fent bona feina. Com dèiem, el rebot ofensiu m'ho està fent molt de mal, han agafat tres rebots donant estat canasta, l'altre canasta i falta, i crec que tancar un poc més, des d'aquí és molt fàcil dir-ho, no? Tancat un poc més el rebot, però bueno, ells tenen gent molt alta i és difícil. Ens comentava quan veiem aquí els dos tenis donant ordres, ens comentava fa uns dies Àlex Pérez que ara un dels grans reptes que té el cos tècnic és incidir sobretot en els jugadors de quan s'ha d'aturar, no? És un equip que té molt clara la filosofia de córrer, no? El run and gun, el córrer i tirar, però que també hi ha moments en el qual el partit necessita una altra lectura. No? Exacte, el tempo de juego, no? Que se digui, sí. Saber llegir el partit... I que això és complicat amb un equip molt jove. Sí, clar. Jo, per exemple, te puc posar un casc i mirar un partit ja de fa estona, un dels jugadors més ràpids de la Lliga ACB, que és en Campazo, que hi ha moments que diu, para, i és perquè la cosa no va bé, o ara és un moment de reflexió, tranquil, vull dir, un tio que és un Nirvi, que és un Lamborghini, sí, sí. Però això és molt important, un jugador, sobretot un base. El bàsquet de Matt Steenbrook està fent molt de mal dins la zona, com preveiem. Ja està en 8 punts. Sí, sí, la setmana passada ja ho va fer també Buchanan, jugador també amb molt de quilos i alçada. Defensa, defensa! Amb el Lleida i amb aquest tipus de jugadors el Palma lògicament pateix. Sí, els altres equips ho saben i per això insisteixen en això. El triple de Duje Dukan i atenció perquè el Tau Castelló cobra un forat important. 21-31 amb aquest parcial de sortida. Té 15 punts ja al conjunt de Toni Ten, el llançament que no va de Pol Figueres, el rebot per Steenbrook. Moment crític pel Palmer Alma Mediterrània Palma. Steenbrook que se la juga de 3 i el triple frontal del jugador nord-americà per posar el 21-34. Tornarà a pista Jacobo Díaz que s'havia anat per les dues faltes. Torna també Ronnie Harrell. Necessita anotació i rebot el conjunt mallorquí, que en un moment s'ha desangrat. Sí, és que amb aquests equips, amb aquesta classe, és difícil. Estàvem xerrant que s'està... que de dins ens estan fent molt de mal i ens claven dos triples. Sí, sí. Tenen armes per tot. Jugadors molt versàtils. Han posat el 21 a 34. Necessita una reacció ràpida al conjunt de Pau Tomàs i Aguara. Kulamae al bloqueig. Una defensa molt agressiva, ficant moltes mans. S'esgota la possessió, quedava un segon al llançament triple que no va de Jacobo Díaz. Molts de problemes per anotar i per atacar davant aquesta teranyina. Ha dissenyat el Tau Castelló. Alvarado que s'ha quedat amb Jacobo Díaz. Juanjo García, Cliri. El llançament de l'escorta nord-americà que se surt. Mal, perquè si no... Sí, jugador a més que ve de fer, tot i jugar a la segona lliga universitària, amb una mitjana de 26 punts per partit, no? Que, bueno, no és fàcil. Jugues a la segona lliga, juguis a la tercera, juguis a la primera, no? Fer 26 punts. Les has de fer, no? Ara reclamaven falta sobre Ronnie Harrell i finalment li han pirat a ell.
i la mirada desafiant també de l'àrbitre cap al jugador d'Ember. Sí, bueno, és que l'entrada de l'equip i el tracte va bé. Una miqueta de falta i no han pitat. I jugarà Cuernos 1, el Tau Castelló, Òscar Alvarado, al volant d'aquesta nova possessió. L'Alvarado que va jugar a Palma la temporada 2015-2016 i que després ha fet una gran carrera també a l'Aleport jugant a equips importants com Valladolid o com Ourense. Encara veiem un altre llançament triple que no va, el rebot en atac que havia aconseguit Duje Dukan, molt ben defensat per Jacobo Díaz en aquesta ocasió. I la transició ràpida que intenta el Palma, Jaguara, Pol Figueras, penetració de Pol Figueras, ha trobat molt bé a Ronnie Harrell, intentava doblar aquesta pilota cap a Jacobo Díaz, que no se l'esperava, i la recuperació del Tau Castelló, Juanjo García adornant-se amb aquesta passada per darrere cap a Duje Dukan, la pèrdua, però finalment diu el col·legiat de Coa, que havia tocat bueno, Jacobo Díaz. Sí, és que sí. Vim aquí a Toni Ten, 15 anys com a entrenador del Tau Castelló, tota una institució. Alvarado, esperant el moviment de Romà Bas. El bloqueig i continuació molt bo cap a Juanjo García, el tap espectacular per darrere de Jaguara. Ara sí, bona defensa, però el problema està en atac, la veritat. És curiós, però el Palma té molt de problemes per encistellar la falta ara de Romà Bas amb el canvi d'assignació amb Jacobo Díaz. Molt ben cercat, el poste baix. Havia quedat amb un home més baix que ell i tot donant altres poste baix per treure avantatge. Diem que el problema gran és encistellar, no? Sí, el Palma dur 5 punts en 7 minuts. Amb atac estem ara negats. Ells tanquen molt bé també, estàvem penetrant molt bé i ara estan tancant tots, estan ajudant. Un equip molt físic, jugadors molt versàtils. Aquí ara sí, intentaven cistellar mans blanetes també de Jacobo Díaz. Ha recuperat molt bé Juanjo García. El llançament triple de dalt a la moto, el triple. I atenció perquè el Castelló cobra ja un forat molt important. Amb aquest 21-37. 11-0 de parcial i s'encenen totes les alarmes aquí a Somos. Jacobo Díaz postejant, problemes per encistellar davant Edu Durant. Pol Figueras amenaçada amb el triple, la finta, llançament a punt de caure, jugador de Tarragona, Jaguara, s'esgota la possessió, queden 4 segons, inicia la penetració molt, molt valent. I ha tret la falta. Ben fet, ben fet. Feia falta treure algo de profit, perquè duien bastant de tal sense treure res. Espectacular sortida en el segon quart del Tau Castelló, que intenta trencar el partit amb aquest parcial de 5-21, que ha deixat el Palma sense producció en atac. I amb l'urgència de començar en cistellar, dos tirs lliures per Jaguara. Allà va Caramo Jaguara amb el primer. Ara intentar reduir fins al final d'aquest quart lo màxim possible perquè no se rompi el partit. El segon llançament que no va, el rebot per Matt Steinbruch, que ja està amb 11 punts. Ens hauria agradat veure aquest Matt Steinbruch l'any passat aquí a Palma. Sí. Aquella maleïda lesió just a punt de començar la temporada i a partir de llavors, la veritat és que no van poder veure la millor versió del jugador, que va trigar molt a recuperar-se quan ho va fer, molt passat de pes, quan ara veiem un altre triple de Joel Sabater per posar el 22-40. I el Palma necessita bones notícies per acabar aquest segon quart. Espectacular la posada en escena en aquest segon parcial del conjunt de Castelló. El bàsquet típic també de Colamae, llançant a una cama. Molt versàtil, Colamae, eh? Té mil coses, triples, entrades... Sí, sí, de fet avui no ha exercit encara de director de joc de base. De fet crec que en Pol Figueres, si no vaig errat, no ha descansat. Era una de les alternatives que ha presentat el Palma enguany, és que en Colamae jugàs de director de joc. Pot fer de... I a manca d'1, 34-24-40, guanya el Tau Castelló, que ha deixat gelat, glaçat aquest pavelló de Somos, la penetració de Dukan, Steinbruch, Adala, pintant el llançament molt forçat i ha trobat la falta de Sean McDonald.
I aquell àrbitre ja li havia agafat la matrícula en això McDonald feia estona. A veure si és de dos o de tres, és de tres. Sí, sí, seran tres llançaments. I són d'aquestes situacions, no, que sol passar aquí, quan comences malament un quart, després comences a entornar-te una mica en defensa i després tens aquestes petites situacions, no, no te dic de mala sort, però sí que no te permeten, no, enganxar dues bones defenses consecutives. Sí, exacte, estàs començant a fer bé les coses, però l'altre equip també compta i tenim un equip molt gran davant. Moto. Va la moto, jugador camerunès, internacional amb el seu país. Jugador molt físic, un dels alers més rebotejadors de l'Eport. També fa el segon llançament. I pot posar 19 a dalt el Tau Castelló. Allà va amb el tercer. No va. Surt amb una transició ràpida. El Palma. Ulamae. Defensat per Joel Sabater. Sean McDonald. Ulamae. Rebent molt en fora. 6 segons de possessió, serà un llançament triple del jugador Toni Nova. El rebot en atac de Sean McDonald, puntejant novament per Ulamae, marcant jugada, esperant el bloqueig. Jaguara, que inicia la penetració. Semblava que havia falta ara de Mate Feinbrook i el bàsquet. Molt intel·ligent, Caramo, Jaguara. Per posar el 26-42. A manca de 40 segons, necessita un parell de bones defenses el Palma per enganxar-se una altra vegada al partit. Alvarado, Joel Sabater, Alvarado, ha trobat oberta Duje Dukan, molt bona la finta de llançament, el bàsquet no, falta en atac. Havia deixat absolutament trencat en terra Jacobo Díaz, però molt ben plantat, aquí ho veiem, una rotura és espectacular, però molt bé Jaguara. Ja l'estava esperant. Sí, mira. I n'ha volgut el bàsquet. Vamos, que queda mucho equipo, 26 a 42. Palma. 27 segons com a mínim hi haurà. Palma. Dues possessions per acabar Palma. Aquest primer temps. Palma. Important, Palma. Un bon atac ara. Palma. Pel Palma. Intenta animar el públic. Com dèiem, uns 300 aficionats avui aquí al Palau d'Esports de Somoix. Un projecte nou que sempre genera dubtes, moltes cares noves. I també hem de dir, Guillem, que clar, hi ha molta gent que té por encara de venir a recintes, sí, no? Normal, esportius. Sí. I per això us ha costat enguany tots els partits del Palmer Alma Mediterrània Palma com a local. Avui a través de la plataforma clàssica, no? De la televisió, i els altres dies a través de l'streaming, per poder contar la passada setmana la victòria, un espectacular partit contra el Lleida. A veure si avui podem contar la segona. Ulamae, molt ràpid, intentant llevar-se d'en mig a Joel Sabater, a Jacobo Díaz. Ulamae està d'un ara. La penetració molt agressiva, nova de Sean McDonald, que la veritat és que no estava molt afortunat amb aquest tipus d'accions. Manquen 9 segons, encara tindrà... Encara no falta, que tenim bonus. Temps d'en Cistellà, aquí el veiem. Òscar Alvarado amb una gran penetració i el pitjor que mos podia passar, la veritat, 26-44 per acabar aquest primer temps. No sé quina valoració poden fer, un partit marcat evidentment per aquest segon quart. No? Aquest segon quart està crucial. Volen fer molt de mal tant els rebots ofensius que ho saben com els triples, que han estat molt acertats. I nosaltres que els pots que han tirat pues no han entrat i penetrant, ells han vist que al principi nosaltres érem molt agressius entrant i se tanquen molt bé i de fet molt han menjat un parell de balons que no han pogut ni siquiera treure i la seva defensa, si te fixes, en el bàsquet pot sortir molt a dalt, que és límit d'escamp i és molt agressiu. I bueno, poquet a poquet, jo crec que el que se'ls ha de dir ara és que seguim fent feina com el primer quart i poc a poc tenir que anar minvant punt fins poder tenir qual pot ser al final. I esperem que així sigui. El tercer quart ho deixem aquí de moment, 26 a 44, guanya el Tau Castelló a Palma. Tornem al tercer parcial, fins ara. Liga LEP Oro, temporada 2020-2021. Retransmisión ofrecida por la Federación Española de Baloncesto. ¿Cuánto?
cuando te miran lo das todo. La Liga Sports TV, tu nueva app del deporte español en directo. Gratis, porque cuando... Què tal? Novament des del Palau d'Esports de Son Moix, temps de descans, 26 a 44, guanya el Tau Castelló. Aquí a Son Moix. Cuando te miran lo das todo. La Liga Sports TV, tu nueva app del deporte español en directo. Gratis, porque cuantos más lo veamos, más grande será. Liga LEP Oro. Temporada 2020-2021. Retransmisión ofrecida por la Federación Española de Baloncesto. Què tal? Novament des del Palau d'Esports de Son Moix, com deien, temps de descans, 26 a 44, guanya el Tau Castelló, després d'un demolidor parcial al segon quart de 10 a 28, que ha deixat tremolant l'equip de Pau Tomàs, i no sé ben bé qui hem, tu que ets entrenador també, a part d'exjugador, què se li pot dir a un equip en aquestes circumstàncies quan vas 18 a dalt, especialment després de la gran superioritat del Castelló al segon quart. Què se li ha de dir perquè reaccioni, no? Perquè almenys ho intenti. Bueno, ells tenen... Sí, és difícil perquè el segon quart ens ha passat per damunt, no? Però, bueno, ells tenen l'exemple del primer quart, no? Per veure aquest principi de partit i tal, però s'està jugant molt bé, molt intens, i jo crec que, sobretot, bueno, volar-se tranquils, no tornar-se locos, perquè aquí és quan el Castelló tampoc pega un altre parcial i s'acabó. Vull dir, molt sobraria estar un quart i tot, jo diria. Llavors, a poc a poc, anàvem minvant el marcador, que a poc la diferència sigui menys, però clar, és que davant tenim un equipasso. És que a tots els aspectes mos és superior. Rebot ofensiu, en els triples estan molt bé, tenen molt de cert i el seu base ho estan duent molt bé. I crec que l'experiència en aquest cas de l'equip és el que està fent que el Palma tinguent jugadors amb experiència, però molt menys, hi ha la diferència, no? I en el punt que estan encertats, doncs, bueno, sobretot ara, tranquil·litat i a poc intentar, doncs, anar baixant el marcador i sobretot arribar al final amb opcions, perquè si ara te tornes loco, te tornen a veure un altre parcial o t'aguanten el parcial i al final serà molt difícil. Una defensa, ja ho preveiem, no?, al principi del partit, espectacular del Tau, que ha desactivat, no?, jugadors importants del Palma. Ara estem veient, mirant les estadístiques, en Ronnie Harrell està en 2 punts, quan té una mitjana quasi de 20. En Jacobo Díaz encara no ha encistellat, un altre dels jugadors importants en atac. I després, un mal endèmic que ha presentat el Palma des de l'inici del campionat, 2 punts des de la banqueta, amb una cistella de Sean McDonald. És tota l'aportació de la banqueta del Palma, no? Claro, també és el que parlàvem al principi, sabem el que tenim, vull dir, tenim 6 jugadors que són escàndols per a l'equip. Els altres equips ho saben, i saben que tapant 1, 2 jugadors, o en aquest cas quasi 4, tenen el partit molt a favor, i és el que juga l'altre equip. S'ha d'intentar que aquests jugadors entrin dins la rotació de punts, se sentin importants dins el partit i que portin aquest petit ajuda que necessita l'equip ara mateix. Si només 2 punts, intentar almenys ser més agressiu de cara a canasta i cada un posar un poquet el granet d'arena que faci que aquesta diferència se vagi reduint per al final tenir opcions. I després també és veure que el banquet ajuda poc, tampoc ha hagut massa rotacions de banquet, els 2 jugadors han sortit del banquet i només han fet 2 punts. S'ha de ser molt més agressiu, és veure que en moments d'aquests és un poc de no tens res que perdre, doncs vinga, anem a donar-ho tot, intentar fer com la primera part, des del quart, penetrar i almenys sense cap faltes o almenys ser agressius. I si te fixes el segon quart, hi ha hagut moltes opcions que han tirat precipitadament perquè s'acabava la posició degut a la gran defensa del Castelló. Defensa, el que necessita d'entrada el Palma, i per això sobre l'arena ja veiem a Milan Suskacevic, també a Sean McDonald, com a novetats en aquest inici de tercer quart.
No veiem a Ronnie Harrell d'entrada. De fet, diria que tampoc el veiem a la banqueta. No sabem si té problemes físics, però la veritat és que de moment el jugador no ha comparegut a pista en aquest tercer quart. Ara sí que veiem una bona penetració de Sean McDonald. Necessitem els punts d'aquest jugador de San Diego. Jugador molt integrat també, ho hem dit des de principi de temporada a la vida aquí a Espanya, que xerra perfectament espanyol i que també està molt involucrat en aquest projecte. 28-44, a veure si el Palma és capaç de conviure amb aquesta baixa important de Ronnie Harrell. Llançament triple no va, el rebot intentava tancar-lo mirant Suskacevic. Hi ha hagut passes de dalt a moto. Normal, perquè... Sí, el rebot ofensiu. Kei Edwards havia agafat aquest rebot i ara se produeix una circumstància curiosa, i és que en Kei Edwards i en Milan Suskacevic estan pugnant pels mateixos rebots que lluitaven per a la pretemporada, no? En els entrenaments. Ulamae, el bloqueig de Suskacevic. Ara la pèrdua de Jacobo Díaz i... Molt intens en defensa el Tau, molt. Un dels grans problemes també de... El Vallès Sant Agustín en aquesta temporada. Les pèrdues. Anem a veure si aconsegueix una altra bona defensa. Pol Figueres intentant aixugar Òscar Alvarado. La penetració del jugador canari ha robat molt bé Jacobo Díaz, que inicia el contraatac. S'ha hagut d'aturar molt bé en transició. Mira el Suskacevic! Arribant com a tràiler. Espectacular l'esmaixada. Molt bé, Jacobo frenant i esperant que aquest tràiler... que s'ha menjat la canasta. 30-44. Hi ha motius per l'esperança, de moment. Intensa la defensa del Palma. Recuperacions, ficant braços. Queda molt, 8-33 encara per acabar el tercer quart. A veure si, com deia el nostre analista, el nostre professor Guillem Coy, el Palma és capaç de ficar-se a poc en el partit. Que de moment el Castelló amenaça en trencar la penetració d'Alvarado. Molt bona. Moltes gràcies per les teves paraules, però ser professor des d'aquí és molt fàcil. Sí, sí. Són els que estan aquí davant. És que... Los toros des de la barrera, no? Que deien antigament. Eh? A dalt la moto, el llançament que queda curt. Sean McDonald en el rebot. 30-46. Ulamae exercint també com a base. De forma circumstancial ara, esperant el bloqueig de Suskacevic. Iniciant la penetració amb esquerra, demanava la falta, molt intel·ligent. El jugador de Tallinn. Jugador que creiem que pot fer carrera a l'ACB. Vam aquí, que amb els seus fonaments li permet molt complet penetrar per l'esquerra. Treure... Demanant un bloqueig directe i antes de que arribés el bloqueig ja ha sortit pel costat contrari i ha deixat un poquet desestabilitzat el defensor. La falta de Joel Sabater, llançaments lliures. No va el primer del jugador Stoney. Són aquests petits detalls, no?, que dèiem abans, aquí, de que quan està una remuntada necessites aquest jugador que mai falla tir lliures, pum. Exacte. No? Allà va el segon, ara sí que fa. Per posar el 31-46. Ara sembla que amenaça amb una zona. Normalment, pressió. Una zona pres. Sí. I ara aquí tornen quedant bom. Jacobo Díaz a punt de robar una altra vegada davant d'Ujadu, que n'ha quedat alliberat. Amb el triple espectacular, una altra vegada, de Joel Sabater, que en du 4 de 4. Molt de mal no fa aquest jugador. Va quedant alliberat cada vegada la cantonada. Ara una altra pèrdua, Jacobo Díaz, la transició ràpida de la moto al bàsquet i la remuntada de l'inici, que queden no res en pràcticament 30 segons. 31-51. Guanya el Tau Castelló. Una altra pèrdua de Jacobo Díaz. No és el partit, no és el partit del jugador marileny, el tio esportiva. Està molt frustrat. Totalment just, això. Dos balons seguits. La pèrdua, la falta, molt clara. I el Tiesportiva pinta dalt el Tau Castelló, se'n va a la banqueta Jacobo Díaz, jugador, com deien, del Tenerife, que enguany juga cedit,
després d'una bona temporada l'any passat a Galícia, el Marín Peixe Galego. I que la veritat és que està fent un inici de temporada espectacular. Però avui no és el dia. Hem de dir també, diem aprofitant els llançaments lliures, que avui l'Estia Menor, que està jugant un partit també transcendental contra el Prat, els dos líders del grup, de la seva conferència est, invictes. De moment no ens arriben bones notícies des de Vintaufa. Perd el Menorca 30-45 al descans. A veure si els dos equips illencs que estan jugant en aquest moment poden revertir aquesta situació. 31-52. Alvarado. El bloqueig molt fort de Kelly Edwards, excessivament fort. I bé, de moment, aquesta antiesportiva l'hem surat, no? Amb un punt de tir lliure i aquesta falta a l'atac. En qualsevol cas, 21 a data al Tau Castelló. Bueno, molt bé els entrenadors, aquest en Jacobo, perquè respiri una miqueta i pensi el que ha fet. I a vegades aquestes coses van molt bé, perquè dius... El rebot en atac excel·lent de Miran Suskacevic. A veure si és el dia avui que poden descobrir en aquest jugador montenegrí. Pues compte, a vegades va bé perquè tu dius, al cap de part de dos balons he fet un antideportiu, vull dir, pitjor ja no ho puc fer. O sigui que a partir d'aquí no he fet coses positives. La defensa molt agressiva ara de Pol Figueres en la falta. Pol Figueres, segura. La millor notícia per Palma en aquest tercer quart és la irrupció de Suskacevic. 2-10. El jugador que l'any passat a Villarrobledo va fer unes mitjanes de 5 punts i 6 rebots. El jugador també de dir internacional en les categories inferiors del seu país. Un dels projectes d'aquest Palma. Alvarado sortint molt fàcilment del bloqueig. La penetració. I el bàsquet en 2-1 de Steinbrück. Sembla que l'havia perdut Joel Sabater. La pilota que li ha caigut finalment a Steinbrück. Aquest és el jugador que quan un lot això ja ho te demana, que és jugar intel·ligent. Mira un vídeo d'aquests jugadors. Conceptes molt clars. Te juguen a esquerra, te juguen a dreta. Un jugador que està allà amb 13 punts i 4 rebots. Ara 14. I el Tau, que amenaça en trencar el partit, una mica més encara. La fractura ja comença a ser important, 33-55. Favorable al Tau, que està xugant de la pista. El Palma, Steinbrück, a Dala, puntat del llançament. Ara, molt bé, ha interceptat la línia de passada. Koolamae, que es penja. I ràpidament Pol Figueres demanant intensitat en defensa. I estan fent una zona pres, que després aquí se converteix en bomo. A veure si se pot robar qualque valor. Ara no s'apunten en Sergi, els braços llargs. Vamos, defensa Palma. És a dir, que ara estem mirant les estadístiques que en Joel Sabater duia 3 triples amb el que duien de temporada. I, de 4, en du, 4. I aquí en du 4 de 4. Aquests típics dies, no?, que estàs batiat, no? Sí. Ha reiniciat la penetració, molt bé Alvarado, ha trobat. Excel·lent. A dalt la moto. A l'Aliup, espectacular l'esmaixada. I ha circulat molt bé el jugador que per unes per la línia de fons. Havia vist molt bé Alvarado. Per posar el 35-57. Jaguara. El llançament de 4 metres i el bàsquet del jugador noruec. No en serveix però l'intercanvi de cops. El Palma necessita defensa. A manca de 4-50 per intentar ficar-se novament al partit. Com ho ha fet a l'inici del tercer quart. El llançament que no va però el rebot en atac és de Steinbrück. Duncan. 6 segons per esgotar la possessió. Costejant a dalt la moto. El llançament triple i el triple. Espectaculars moments ara de a dalt la moto. Amb l'esmaixada, agafar confiança. Un jugador eminentment defensiu. A més, aquesta canasta fa molt de mal, s'acaba la posició. Sí, sí, perquè estava ben defensat, sí. Més estir. Ha hagut de fer una passeta enrere. I ara la falta de Steinbrück sobre Koolamae. Falta persona de Steinbrück, segona.
El partit de l'Alvarado és de llibre, no? Ha fet un partit, s'ha llegit en qualsevol moment a qui dona el baló, com jugar, si jugar de dins, si jugar de fora. Molt bé. S'han de reconèixer aquestes coses. Sí, sí, sí. Fa mal, però s'han de reconèixer. Dèiem abans que és un jugador que cada vegada que juga contra el Palma fa grans partits. Té una motivació extra. Sí, sí, i que ha fet una gran carrera, a més, a l'Aleport. I ens comenten des del club que Ronnie Harrell, que té els problemes d'estómac, no és un problema ben bé, per dir-ho d'alguna manera, físic, no? de que tengui un cop o tengui qualsevol problema muscular, sinó que és un problema... No, segurament ja venia així. De fet, jo, quan ha sortit la segona a final des... El bàsquet, quan no diem, dues cistelles consecutives, el bàsquet de Colomer obliga a aturar el partit al Tau Castelló. Tot i el 41-60, Toni Ten, que no vol que li fullis partit, deies, diem... No, bueno, en el Harrell, pues, quan ha sortit a final del segon quart, pues, no el veus tan intensiu com havia estat el primer i a l'inici del segon quart. Rebia el baló, no encarava Saro i és que... M'ha cridat l'atenció a dues jugades, que m'he donat compte, que venia mig en contraatac i ha frenat, no ha forçat, i bueno, pot, possiblement sigui per alguna... algo que li pugui passar i que no estava 100%. Problema estomacal, no sabem si produït, no? Per lo millor els darrers dies. Aquest... i que ens ha privat no, de veure un jugador espectacular en aquest tercer quart i lògicament en el Palma dels seus millors anotadors tenxaran un jugador que fa una mitjana de 4.000 cursos de partit. Perquè veient els nivells que ens movem, fins tot aquest temps mort, així com està jugant el Tau Castelló, amb 9 punts d'avantatge i l'entrenador demana minut. Sí, sí. Fa poc estava a 20 i algo, ara demana minut, però diguem, si mos dormim, el Palma mos pot que fa. Això és positiu. I és perquè se veia un poc que avui en dia els entrenadors no deixen passar dues canastes fàcils o ràpides tal, pum. De fet, jo crec que ha fet, estem molt per sortir d'aquesta pressió, d'aquesta zona press que li ha fet, que han robat el balon seguit i... Sí, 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 algo té el Palma, és un equip de ratxes i que te pot fer 15 punts en 2 minuts, la veritat. I per això Toni Ten ha decidit ser prudent, aturar el partit, i tornar a començar, no? Claro, el Palma ha de fer coses diferents ara, perquè fent el que feia no li basta i ha de fer coses diferents. De fet, ho està fent i per ara està sortint... No sé si mos donarà temps de poder estar més a prop, però ho està fent. 41-60 en aquesta matinal de bàsquet aquí a IB3 Televisió. A veure si el Palma és capaç d'enganxar un parell de bones defenses i ficar-se novament dins del partit. Alvarado ha sortit molt bé del bloqueig, el llançament triple que no va... El rebot que el tanca Jaguara, curta la carrera, Cristian Colomer, la gran esperança amb la baixa de Ronnie Harrell. Al final està jugant de 1, Colomer. Sí, sí. I aquí, quan domina la situació, el llançament tirant-se cap enrere, no va, el rebot en atac de Jaguara. També important la feina que fa aquest jugador, entre els millors valorats també de la competició, un pivot que l'any passat va pujar a l'ACB amb el Guipúscoa. I que ara s'atreveix amb aquest llançament triple, que no va, no del seu fort, la veritat. No ha estat ben gestionat aquest atac. Molt bé, aquest triplet, però bueno. Sí, no semblava la millor opció. La penetració d'Alvarado, que s'ha protegit molt bé. No han cistellat, i el rebot. I la possessió serà finalment pel Palma. En Sergi Lluget ara està en Alvarado i és difícil, perquè ell és un home alt. En Alvarado és molt petitet. Ara, bueno, ara canviem. Moments de descans ara per Colomer, i ara veurem si veiem la millor versió de Jacobo Díaz i de Sean McDonald, i fins i tot del jove Sergi Huguet, també de Pol Figuera, que va ser molt important en el primer quart de passat partit contra el Lleida. Figueres al volant, dirigint el tràfic, Jaguara, Sergi Huguet, esperant el bloqueig, Jaguara. Fem molt bé cap a Jacobo Díaz, el ganxet de Jacobo Díaz del bàsquet. Important seria que començés a anotar el jugador madrileny, format a l'Estudiantes, 43-60. Ja plou una mica, Manco, aquí a Son Moix. A poc a poc. Intensitat de Jaguara, defensant a Steinbrück. A veure que treu de la xistera el jugador nord-americà. Semblava que havia tocat la pilota, però que també amb el cos. No, el fet, per ells, el Lluguer és l'any que ve.
Castelló, jugador nord-americà, molt intel·ligent com sempre. Veiem aquí. Possiblement ha baixat el braç i ha tocat també les ulleres, aquí les veïns del jugador nord-americà, que ara li demana un moment a l'àrbitre per posar-se... Bueno, jo crec que li està demanant per respirar un poc. Sí, sí, sí. Gran jugador, sí. La veritat és que va ser un plaer conèixer-lo l'any passat, jugador molt intel·ligent. I que, de fet, va pujar, o venia de pujar amb el Betis a l'ACB i ja havia pujat anteriorment amb el Breogán. Jugador fetitxe, no? Que a vegades fins i tot els clubs, no? Hi ha molts entrenadors que hi creuen, no? Amb aquestes coses. No, a més aquí el Palma va fer una aposta molt bona i va ser, jo crec que, totalment acertat. El que passa que va sortir malament, però bueno, a vegades passen aquestes coses. Sí, això és l'esport. I ara te fa ràbia, no? Perquè el vols en forma, amb molt de quilos menys, jugant bé, mos està fent un maler... Sí, de veritat que sí. Bueno. Pot passar, no?, quan hi ha visites, no?, d'exjugadors, no?, que sempre penses, bueno, i aquí per què no li fa així, no? Exacte. 43-62. Es manté aquesta àmplia avantatge del Tau Castelló, que ara sí que ha entrat en bonus després d'aquesta falta de Harrison Cleary, jugador nord-americà, que com dèiem abans va arribar la passada setmana per tapar el forat que havia deixat en Joan Faner, però una vegada que s'ha recuperat el jugador de Ciutadella, es manté en el roster de l'equip. El llançament en suspensió, molt bo, de Pol Figueres, el bàsquet, per posar el 45-62. Faner, Cleary, la pressió molt intensa de Ser Lloguet, marca jugada en 14 segons de possessió, Joan Faner, el jugador també del jovent de l'O, i de l'extinta Menorca Bàsquet, ha ficat molt bé ara la mà Jacobo Díaz, la recuperació de Sean McDonald. Figueres, que juga el triple... Triple! De Pol Figueres, s'anima el públic, s'aixeca la banqueta, 48-62, hi ha vida. Portant aquest triple, aquestes dues canastes. Ara, que era important, la portació també en atac de Pol Figueres, així ho va ser la passada setmana contra el Lleida. Romà Bas, ara també aquesta defensa personal, sí, intenta cercar els atacs precipitats. Exacte, no? està fent que no juguin com jugaven. Fins que arriba el mateix Steinbrück i... Després venen els jugadors així... Sí, i posa la pausa, no? Palma! Ara la cistella fàcil, el 2-1 de Sean McDonald. Ha arribat tard en la transició defensiva. Mate Steinbrück. Veiem aquí la falta amb el cos. I de més algo raro que avui en dia no se veu, jo com a jugador de bàsquet no ho entenc, és que el rival que fa una falta va aixecar el jugador, ara no, però que està prohibit, no? Ara, no sé, suposo que són temes de CNBA, que estan com molt de moda, però bueno, si tu vas a un jugador sense voler li ha fet mal i tal, li ha fet una jugada que s'ha pogut fer mal, és de persones normals anar allà, ara no, ara com som professionals, sí, és una cosa que no entenc, però bueno. Sí. Aquestes històries, no, que conten sempre els jugadors europeus que baixen a la NBA, que no entenen del principi, no, de quan un jugador se fa mal, els intenten agafar mal, quan fan una falta aixequen-se mal. Però és que hi ha els veteranos d'allà, ara per exemple, me recordo que va sortir el documental aquest del Jordan, de Last Dance, que no sé quin jugador va anar en Kukoc, va anar tal, i a Michael Jordan li va fotre un paquet, que el pobre va quedar, diu, però si sobretot l'he aixecat, No, aquí... Ja. Ara, aquesta tendència comença una mica a canviar a poc a la NBA, perquè també és cert que hi ha molta influència europea i de bàsquet FIBA, per dir-ho de qualque manera. Però sí que és cert, no? Contava també en Luka Doncic, no?, que l'estranyava quan arribava a fer una falta, aixecava el braç. Bueno, que els seus companys, no?, encara no entenien ben bé aquest concepte, no?, de reconèixer les faltes, de demanar disculpes. No? Luka Doncic, el que està fent ara és, i de fet s'ho vol, quan tu vols un partit d'ell, com un jugador disfruta jugant. Sí. Perquè sempre vol riguent, sempre vol estar, li donen... Li fiquen una falta, però li donen 10, li fan... I el tio aguanta i riu, també és un fenomen, vull dir això per descomptat. Però vols un tio que està disfrutant de jugar a bàsquet. És un d'aquells rostres, una d'aquelles cares, no?, que l'NBA necessitava també, no? Sí. Serà el tir lliure adicional per Sean McDonald. No el fa, no obre aquest rebot.
Finalment posició pel camp, encara li ha sortit bé a l'equip de Pau Tomàs, que disposarà d'una altra possessió. Bueno, estava per allà en Jacobo, l'ha mig tocat, ha tocat un altre i... Bueno, l'important és anar sumant, que sigui un rebot. Jacobo Díaz, el llançament triple del madrileny, no va, el rebot en atac, intentava tancar, Sergi Huguet, quina llàstima. Aquestes dues possessions i atacarà el Tau Castelló, a veure si penalitza aquests errors del Palma. O si permet entrar en vida al darrer quart al conjunt de Pau Tomàs. Tomà Bas, inicia la penetració, s'havia quedat a l'aire, sense saber què fer, la transició ràpida, Jacobo Díaz, no va veure, molt bé la passada per darrere, bàsquet! De Sean McDonald i el 2-1. Quina gran passada, Jacobo Díaz per darrere. I atenció perquè el Palma fica el partit, veiem aquí, espectacular. El 2-1, el bàsquet. Bé, que ja hi som, ja hi som. Per posar el 52-64. Ara aquí té un petit col·lapse. Ara ataques el Tau Castelló, el bàsquet. De Sean McDonald per posar el 53-64. La manca de 24 segons. Molt bé, ara intentava, sí, sembla que ha tocat el braç. Una mica tard. Anticipar-se. Sean McDonald, una llàstima, que havia vist molt clar, no?, la línia de passada. Molt bé, hem de seguir així. Ha de ser, agressiu. En aquest cas ha tocat el braç, però un altre moment també s'ha pot dos balons. Dos llançaments lliures per al jugador d'Split. Jo crec que em fallarà qualcú. Per agafar-lo has de dir que els ha de fer tots dos. És el mal de comentarista, però... No? Sí, és bona, és bona. Si dius que els ha fallat tots dos, ja saps com acabarà. Al revés. De moment fa el primer Duje Dukan. També amb un jugador que me consta que va estar en el radar del Palma. Després de tancar el seu cicle universitari a Wisconsin. Per posar el 53-66, torna Cristian Colomae. Vale, per jugar-se el darrer tir. Sergi Huguet, una feinada, sobretot en defensa, i bueno, important anar sumant. Vol Figueres, manca en 8 segons, inicia la penetració, el jugador català ha trobat obert, molt bé ara a Jacobo Díaz, la finta de llançament, t'havia trobat molt bé ara a Jaguara. Tira, jo crec que teniu la tirada, Jacobo, ahir mateix ho està dient. Sí, encara en 3 segons de possessió, i és que aquestes passades interiors tenint en compte l'activitat de mans que té en Tau, és complicat. Traurà de fons el Palma, 3 segons per acabar aquest quart. Que estan xerrant els àrbitres, no sabem ben bé que, perquè se sent quasi tot, però a tant no arribar, no? Supos que estan dient si tenen separació en sencera o no. Sí, bueno, però en cas no, queden 3 segons. Colomae, segurament esperant el moviment de Jacobo Díaz, ha trobat oberta Pol Figueres. Jaguara, el bàsquet de Jaguara per acabar el quart! Ha mogut molt bé la pilota el Palma, l'assistència de Pol Figueres, hi ha vida, hi ha esperança aquí a Somó, 55-66. El Palma que ha recuperat molt bé aquest marge de 18 punts que tenia el Tau Castelló al descans. I fonamental també en aquells moments de crisi, no? Com bé deies, en Pau Tomàs, que ha segut en el Jacobo Díaz, que ha estat un poc una mica determinant, no?, la sortida de... del Palma en aquest tercer quart, no? I la recuperació, també la defensa, veiem aquí en les baixades de Suskacevic, una bona feina col·lectiva a través de la defensa, no? Sí, sobretot aquesta zona pres que han fet, el que està fent és que no està deixant jugar com jugava el Tau Castelló. Què passa? Que després té homes de qualitat, que també te fan canastes de no res, te fan una canasta, però ja no estem deixant que duguin el ritme que duien, que era un ritme de perda de 30 punts. Llavors, jo crec que tot ha canviat, ara està indimpartit, 11 punts de baix, i bueno, seguir fent feina així. Que ningú se'n vagi a fer vermut. Exacte. Eh? A més, si fa vermut, i al final els tirs costen més que tirar-los, no quan guanyes de 20. Eh? Sí. Sí, avui el diumenge poden dinar tard. Sí, i a més hem d'agrair com sempre a en Guillem Coll que vengui a fer un partit, especialment un diumenge, perquè jo sé que tu, si no és una barbacoa, ets sortir a pescar, és que te coneixen, que te coneix, sí. Mitja illa. Si no és anar a pescar, és fer una barbacoa, si no és fer una excursió, està tot el dia, no? En dansa, no? Bueno, jo venir aquí és un plaer per jo, eh? Jo el bàsquet ho viuré tota la vida i ara d'una altra manera i...
aquí m'ho pas superbé, som amics de fa, ens coneixem de fa molts anys i vamos, és un plaer estar aquí. És bueno que si no estàs aquí, os tiria la mà o os tiria qualsevol... Estamos en enganar, no? Sí, no, no. Però bueno, no passa res. Gaudint aquí del bàsquet en aquesta matinal aquí a IB3, la reacció del Palma en hora, si es pot consumar aquesta remuntada. Les estadístiques, Jaguara, que ja estan 13 punts i 11 rebots, una gran feina. 17 punts de Kulamae i la important baixa de Ronnie Harrell per aquest darrer quart. Problemes estomacals l'han deixat fora de servei. També important l'aportació en aquest quart de Sean McDonald, que ja estan 9 punts. I pel Castelló, 14 punts d'Adalamoto i el 16 de Matt Steinbrück. Comença el quart, el llançament ara no va, la falta semblava bastant clara en atac d'aquell Edwards davant l'àrbitre, Duja Dukan amb el llançament triple i quan és ara ja crema aquesta molla. Mira el Sabater també, ja no ha tirat de 3, ha entrat per tirar de 2. A veure si aconsegueix recuperar aquesta molla de Kulamae. Jacobo Díaz iniciant la penetració, ha trobat molt bé a Jaguara, bàsquet a Jaguara, reclamava el 2-1 i ja està per de sota del... dels 10 punts, 57-66, una altra bona activitat defensiva, la recuperació de Sean McDonald, que se'n va cap a Cistella, a veure. Semblava que tenia sabó la pilota. No van pitar ni una falta, ni la de Sean McDonald, que també semblava molt clara. Jo crec que rodava amb el balon, si té mal entès, són passos. Sobretot si s'aixeca en la pilota. Ara el 2-1, ha trobat molt bé aquell Edwards. I la falta, pitada des de 40 metres. Que això és el que li reclamen a l'àrbitre, que va pitat el que està a mig camp. Aquí, sí, sí. És la quarta, de més important. Jo crec que era l'àrbitre que no ho podia veure, però bueno. Sí. És la quarta falta de Jacobo Díaz. Realment el mantenen a pista. Sí, ara... Una llàstima aquesta acció, no? Perquè havia recuperat molt bé això, en McDonald's anava cap a Cistella, sí. Li ha relliscat la bolla. Però de moment, el Palma, que pot dir que està dins del partit quan fa molt poc. Perdia de més de 20 punts. En teoria de tablero no hauria de volar, no? No. Els pivots els hi permet una mica més, no? Sí. Ha fallat el segon i ara la falta de la compensació. Ho pensava una mica tot, sí. Claríssima. De fet, en Duja Dukan està demanant explicacions perquè no entenc res. I és aquella sensació que a vegades tenen els àrbitres, a més, són humans, lògicament, però de, bueno, possiblement m'he equivocat, sí. O possiblement s'ha equivocat el company, i va intentar compensar-ho per aquí, discretament. Jo, veure, i ho reconec, sempre he estat un emprenyador en sos àrbit. Sí. Però quan un àrbit venia i em diu, pues a lo mejor m'he equivocat, perdona, tal. S'havia acabat la discussió, i dic, vale, ja està. El que no podia jo és que després te diguin una cosa que no ha estat, o te diguin, i això no podia. Però bueno, cadascú diu com va. La mà en el triple no va, una llàstima. Triple frontal senzill, lamenta el jugador estoni. Després un moment que t'enganyo, te contaré que ahir vaig xerrar amb en Joan Peñarroyas, entrenador del Burgos, de l'ACB. Una cosa de que hi hagi poca gent. Un moment que tinguem... Tropet és mort. Sí. Queda pendent. Postejant Matt Steinbrück, l'ajuda del 2-1. Duja Dukan, iniciant la penetració, molt bé, ha ficat la mà i una altra vegada, quina sort ara. Quina sort que ha tingut ara Matt Steinbrück. I som, sí. Com deien, els detallets aquests, no? Sí, però el jugador que entra canasta no s'arrendeix, ni roben, però segueix porant-se les mans i toca el balon i li arriben a Steinbrück. Punt de perdre ara Kulamae, molt nerviós ara Sean McDonald, ha sortit molt bé Kulamae, intensitat de mans, reclamava en falta, Jaguara ha iniciat la penetració, ara sí que semblava falta, i a la tercera. Bé, ha costat un poc, eh? Jo crec que n'hi ha hagut un parell antes, però bé. I que consti que no vol volen ficar amb els àrbitres, respectant moltíssim aquest col·lectiu, però ara semblava que hi havia falta, aquí ja semblava que hi havia falta, però s'ha capitat, ha estat aquesta. Qualsevol cas seran dos tirs lliures, per Caramo Jaguara, jugador noruec que també està portant moltíssim en aquest Palma. Va arribar una vegada ja iniciada, no sé si la temporada, però
a final de pretemporada, justament substituint a Key Edwards, un holandès. Se'n va a Sean McDonald, no sé si amb un problema físic també, se'n va... Sembla que li han pegat un cop al maluc. Situació límit amb les baixes pel Palma. De recordar que Ronnie Harrell està al vestidor amb problemes estomacals. Màxim anotador d'aquest equip, una mitjana de quasi 20 punts per partit. Bueno, la cosa no se li pot negar al Palma és que hagi baixat els braços, no? Sí, sí. Estan allà... Tenien problemes de jugadors importants, fa com 4 faltes, Harrell al vestidor, McDowell ara s'ha fet mal, i seguim allà. I encara així hi ha vida en aquest partit, aquí a Son Moix, a manca de 7-42, el Palma està a 10, i el Castelló, que fins ara ha governat molt bé el partit, especialment amb aquella sortida espectacular, el segon quart, però ara, si els nervis i la intensitat defensiva ajuden al tap, la pèrdua, bona defensa del Bahia Sant Agustín, aplaudiments del públic, es torna a ficar dins del partit, també de la banqueta, de la menjada Romà Bas, i ataca el Palma, per aixugar la diferència una mica més encara, a 8 o 7 punts, Pol Figueres, Colamae sortint del bloqueig, ha trobat obert a Ser Lloguet el llançament triple del jugador mallorquí, i el triple! El triple del jugador mallorquí per posar el 62-69. Com ens agrada Ser Lloguet. Enorme. Com ens agrada tenir jugadors mallorquins aquí al Palma. Defensant com un campió, eh? El llançament triple que no va. Ja no és igual, eh? De Sabater. 4-4, de part. Sabater 4-4. Jacobo Díaz, que ha quedat alliberat el triple de Ser Lloguet. No va, s'ha sortit una llàstima. Però molt valent el jugador de Portol. Que de moment ha posat el 62-69. Necessita una altra bona defensa el Palma. Alvarado, que ja no té les idees tan clares. A dalt la moto, inicia la penetració. La suspensió que no va. El rebot defensiu per Jaguara. S'està inflant a la carrera Figueres, Huguet, bàsquet, Huguet, tens mort, i ja ho hem dit, que ningú se'n vagi a fer el vermut. Aquí hi ha partit encara 64-69, en 5 punts consecutius de Huguet, que han ficat de pla al Palma. Dins el partit. Jo per la gent que li costa un poc més el tema del bàsquet, ara estem xerrant d'en Sergi, que ha fet 5 punts, però mirau la seva defensa, amb l'Alvarado, que era jugador clau. A més, és un jugador petit, molt ràpid, i en Sergi l'està aturant totalment. Alvarado ha fet un triple i ara aquest contraatac, però sempre m'ho fixat molt més en el tema dels punts, és normal, és igual que futbol quan és que fiques gol, però no se diu qui li ha donat el bala. Però la feina que està fent defensivament, de fet, és un jugador que sense portar molt fins ara, du molt de minuts en pista, i si n'ha prou, no, és perquè està fent aquesta feina, l'està fent molt bé. Tenim aquí el triple repetit i la bona assistència de Pol Figueres, que l'ha deixat alliberat, s'ha fet amb mà esquerra, molt elegant. Aquí hauré de xerrar amb ell, perquè això s'ha de penjar de Saro i aguantar Saro. No pot ser. Jo crec que l'any que ve o l'altre ja s'atrevirà, no?, amb aquestes coses. Esperem que a més pugui fer una llarga carrera, ja no només a l'Aleport, jo crec que és un jugador amb potencial ACB, jugador internacional en les categories inferiors amb Espanya. És un jugador que jo en categories basses m'he enfrontat a ell, és un jugador alt, és un jugador que te pot fer... Com a entrenador. Com a entrenador, sí, perdona. Les categories basses com a entrenador, ja t'ho dic. I sempre seguint el patró que li deia a l'entrenador, que tenia que fer 10 punts, vale, em podia fer 50, però ell feia 10, perquè l'entrenador li demanava un altre rol. Després, quan se jugava en campionat i això, ell era un dels jugadors claus, i és un jugador que jo crec que està destinat a despuntar. 6-12 per acabar aquest partit interessantíssim que estem visquent a Son Moix, 64-69. El Castelló, que només ha pogut fer 3 punts en 4 minuts. La defensa molt intensa ara, com dèiem, de Ser Lloguet sobre Alvarado. Cortocircuitant en el jugador canari. Ara s'ha quedat Jaguara amb el canvi. Inicia la penetració. Romà Bas no va. El seu llançament, el rebot de Colamae, que surt a la carrera.
Jacobo Díaz, el llançament triple, juga de madrileny, s'ha sortit, intentava lluitar pel rebot en atac, Cel Lloguet, i això és el que té aquest equip, no? Que... Sí, però bueno, està bé, és el que s'ha de fer. Si que no se talli un pèl, no? Sí. Per això sol dir, no? Atreviment, ha arriscat aquest llançament, qualsevol altre que ha cercat una, sí, una no, posició més llarga. Canvi d'assignació, novament s'ha quedat ara Pol Figueres, el llançament triple de Juge Ducan, no va, totalment col·lapsat el... Tau Castelló i la falta en la lluita pel rebot de Cristian Culamae. Bueno, és que Nadal ara, quan ha acabat la jugada l'ha espitjat i és el que està... En Culamae és el que li està dient. Sí, aquí se l'ha llevat enmig. Ah, bueno. Sí, una acció poc esportiva. Esa és la intensitat en la pista de la grada. I traurà de fons Òscar Alvarado. La segona falta de Cristian Culamae, 64-65. El Palma que ha fet. El més difícil que és aixugar un avantatge de 20 punts, és posar-se 5 a dalt la moto, llançament triple, tampoc va. El col·lapse és espectacular del Tau Castelló, no veure si ho podem aprofitar. Culamae, iniciant la penetració i el bàsquet de Cristian Culamae. Per posar 66 a 69. Espectacular l'inici del darrer quart, defensa molt intensa. Dos contra 1 a dalt. Ara si arribam amb el dipòsit. Quines base, vols? Fan dos contra un. Home, va, que se juga el triple. No va tampoc. Jugador experimentat que se l'ha volgut jugar. I atenció perquè el Palma està a un triple d'empatar el partit. Una cosa impensable fa uns minuts. El triple és de Jacobo Díaz. I el triple, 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 triple de Jacobo Díaz. Bogeria, Son Boix, empata el partit al Palma. Que perdia de 20 punts al tercer quart. I que ha empatat el partit a manca de 4-19 amb aquest triple de Jacobo i que no aturi a dalt la moto, el llançament triple, tampoc va, el rebot per Cel Lloguet. Ui, s'ho arriba a veure. 69-69. La banqueta dreta. El públic s'ha tornat a ficar dins del partit, com dèiem, un ambient espectacular, tot i que només hi ha 300 aficionats. Culamae, llançament triple de Culamae, no va. A veure aquest rebot, hi ha hagut falta. I li assenyalen en atac a Jaguara. Però ara ve una altra lectura. Han aconseguit el que volíem, ara no mos han de tornar locos, de que ara guanyarem el partit. Han de seguir igual. De fet, ara és curiós que en Culamae li estigui demanant cap en el vestidor, en el, a la banqueta, quan havia estat ell que s'havia tirat el triple. Sí. Bueno, jo crec que més li estava dient, reconec que no ho he fet bé, però estic aquí, saps? Sí, sí, que no el canvies, no?, sobretot. 69-69, 3:44, queda moltíssim encara per acabar aquest partit. No. Però el Palma ja està aquí. La persona Cristian Culamae, tercera. No ha baixat els braços en cap moment. Ja ha aconseguit recuperar. Hem de recordar que perdia 31-51. A l'inici no, espectacular, del tercer quart. No? Passi el que passi en els partits, la remuntada és espectacular. I ha estat en defensa. Després en batac és veure com està més acertat, però amb molt de robes de balon i contraatac fàcil. Hem de reconèixer també el mèrit dels tècnics del Palma, Alex Pérez i Pau Tomàs. I aquest canvi de defensa amb aquesta assignació de Cel Lloguet sobre Alvarado. Ha deixat sense producció en atac el base canari, Romà Bas, ara pilota interior molt ben defensada per Jaguara. L'anticipació sobre Matt Steinbruch, Jacobo Díaz, Huguet, Jacobo Díaz, citava els punts del jugador madrileny. Culamae, esperant també la falta, ara la pèrdua de Culamae, que se posa les mans al cap però s'ha de defensar. Steinbruch, el tap espectacular, i ara sí que no haurà. Semblava que un dels àrbitres anava a corregir, perquè no va veure, sembla que toca pilota no, perfectament. L'únic és que siguin cosa en cosa han tocat, però... Molt discutible aquesta falta, però... Ha hagut un moment que semblava que l'àrbitre anava... Un dels àrbitres anava a corregir la senyalització. Corregir una falta pitada és... Sí. No ara no sé si estan replay, sí, però ells no ho tenen. S'ha anat a la banqueta Cristian Culamae per agafar un pot d'aire i els dos llançaments de tir lliures per Matt Steinbruch. Una llàstima
aquests tirs que... Aquests fiques dos, segur. Que s'han errat. Hi ha hagut sort. Anem a la propera, encara queda molt. I marcant jugada, Pol Figueres, punt en l'aire, 69-71. També important en la reacció al Barça de Tarragona. Exjugador del Barça, Jaguara, pintant el llançament triple. Tira. Pilota interior per Jacobo Díaz, que intenta treure de zona i de la seva posició. A Matt Steinbrück, el llançament està molt intel·ligent, la veritat. De fora cap a dins, o de dins cap a fora, i després una altra vegada cap a dins, per cercar la millor posició i fer el bàsquet. I ara, excessivament arriscada l'acció de Pol Figueres, que per més... Estem en bonus. Sí, per això. I això en McDonald, que dona la banqueta, sembla que no pot. Li diu a la banqueta que no pot seguir. I torna Cristian Culamae, heroïcitat de moment del Palma, ficant-se en el partit amb moltes baixes. Hem de recordar a més, i ho deim cada setmana, que un dels principals actius del Palma, que és Ole Lindquist, un base de 2 metres que va fer una temporada espectacular l'any passat a Canoe, encara està lesionat. Bueno, de fet, està en la recuperació de la seva operació. I és una baixa important. Es manté a dalt encara el Pau Castelló, 71-73. Pol Figueres demanant més velocitat en el joc, també Pepe Lasso, que està aquí darrere nosaltres, dirigint també quan pot les accions ofensives de l'equip, una autèntica llegenda de les banquetes, dels homes més respectats en el món del bàsquet. I aquí com ha tocat amb el peu i serà possessió novament pel Palma, 2-24. Possessió sencera, 14 segons. I Aguara, perquè el Castelló està només 2 faltes, encara pot ser més agressiu en defensa. L'han col·locat a dalt la moto sobre Culamae, ha trobat oberta Jacobo Díaz, el llançament triple no va, la llàstima aquest llançament. Ha protegit molt bé el rebot el jugador camerunès, 71-73. Molt bona defensa ara. Va de caure en desànim el Palma perquè encara hi ha vida, hi ha temps. Ha fet el més difícil, a dalt la moto, postejant amb ser llogat el llançament enganxet i el bàsquet. Sí. Vamos. Ha forçat molt bé la situació. Molt d'ofici. Suspensió al fadeaway i el bàsquet. Ha obert una petita escletxa novament el Tau Castelló, 71-75, el triple de Pol Figueres, no va, una mica precipitat, el rebot d'atac pel Palma, Figueres, Jacobo Díaz, bon, excepcionant una mica el tirar de 3, ara el llançament de mitja distància i el bàsquet de Jaguara, encara queda temps. El Jaguara hauria d'intentar contra Steinbrück, perquè lateralment li costa més, i se queda un poc aturat aquí dalt. A veure si tenim dipòsit encara, perdó, benzina en el dipòsit en aquest final de partit. Ara ajuden un poc més en el Sergi, perquè aquí hi ha molt de quilos a aguantar. Sí, no serà fàcil aquesta defensa. Retirarà, segur. Braços molt llargs de Sergi Huguet, ara sí, ha arribat l'ajuda de Jaguara, però s'ha construït molt bé la cistella a dalt la moto, com hem de dir. Un jugador amb molt de talent, amb una mitjana de més de 12 punts per partit. Aquest jugador internacional en Camerun, que ha fet la cistella, que posa el 73-77. A manca d'un minut, i ara la lectura no ha de ser una altra que cistella ràpida, no? Bueno, haguéssim firmat, Sí, sí. És el millor per estar així. Aquí hi ha un parell de posicions, vull dir, hi ha dues, hasta tres... Bueno, el bàsquet hi pot haver moltes, però normal, altres posicions... Ara intentar una canasta ràpida, posar-nos a 2 punts, una bona defensa i bueno, supos que ells prepararan ara... Després, jo crec que més que aquest atac del Palma, el Tau estava preparant el següent atac seu. Perquè si anoten de qualque manera o treu un profit, la cosa s'equipara molt bé. A veure què pot fer el Palmer, el Mediterrani a Palma, amb una llàstima després del 79-79. Aquella, perdona, 69-69, aquella seqüència de tirs, no, que ha errat el conjunt mallorquí, que l'hagués picat de ple a la lluita per la victòria. De fet, encara no és tard, manca 1 minut i 5 segons, però sí que és cert que s'ha complicat una mica més després d'aquestes 2 cistelles consecutives de... a dalt la moto. Per
un jugador no de la moto que com més claus com aquell m'ho ha fet molt de mal. Molt d'ofici, un tio experimentat i que la veritat és que sabia que aquesta pilota era per ell. De fet, quan estava guanyant el cantó amb en Sergi molt ben marcat i amb una ajuda que se l'anava a tirar ell. I de fet ho ha fet i ha fet aquestes dues darreres. El jugador més calent ara mateix del Tau Castelló. Jacobo Díaz, el llançament triple del jugador madrileny. Una mica forçat, una mica ràpid, sí que és cert que està alliberat. Però també igual això és el que ha dissenyat la banqueta per aquesta possessió, llarga d'aigua freda. Però vols que faran possessió llarga perquè passis temps. Sí, això és una ruleta russa, no? Aquell triple era jugar-te, la picar-te de ple dins del partit. O bé de defensar a la jugada d'Òscar Alvarado, el llançament molt forçat d'Òscar Alvarado, no va, el rebot en atac d'aquell Edwards, manquen 30 segons per acabar el partit, no, ara si fa falta. No, no faria falta perquè si no s'acabarà el partit. Queden 5 segons, Alvarado, el llançament molt forçat que tampoc va, no, ara si s'acaba encara el Palma, queden 17 segons, necessitem un llançament ràpid de Kulamae, no va el triple, el rebot és per aquell Edwards. I el Tau que guanyarà aquest partit després de la gran remuntada que havia fet el Palma, que ha aixecat fins a 20 punts. L'esmaixada per sentenciada al jugador holandès. Sembla que se li han acabat les piles al conjunt de Pau Tomàs, que caurà davant el Tau per 73 a 79. Una llàstima, la veritat, perquè després d'aquesta gran reacció que havia fet el conjunt de Somos no l'ha pogut completar amb aquestes jugades, com deien, després del 69 a 69, aquells llançaments de 3, no? Especialment de Jacobo Díaz, d'aquells moments, aquell tir també que tampoc ha entrat de ser lloguet, i en les finales consuma una derrota. Això sí, hem viscut una gran reacció, no? Hem ficat el Palma dins del partit a tot el públic. Sí, sí, vull dir, jo crec que el partit s'ha guanyat o s'ha perdut dins del segon quart. Quan el Tau Castelló se n'ha anat, ha jugat millor que mai i tal. Aquesta segona part hem anat a remolc, el que xerraven, no? A menys si m'ho donarà temps i sempre intentar, bueno, anar aprenguent i sobre que se n'han d'anar a fer lectures el moment en què s'han agafat aquí el barec enforçat. Es pot rompre el partit cap a nosaltres i pues, a vegades no surt, com ha estat aquest cas. Però bueno, han tingut opcions, que la primera part no, que, vamos, pareixia que el partit se n'anava ràpidament i que podia ser un poc escandalós. Sí, sí, hem de recordar, com dèiem abans, que a l'inici del tercer quart el Palma perdia 31-51, ha aconseguit posar el marcador en 69-69 i en possessions. La veritat és que ha estat una verdadera llàstima caure contra aquest equip que, com dèiem, en qualsevol cas està dissenyat per competir per l'ascens de categoria, i el Palma que s'ha quedat amb aquesta sensació, no, de no haver poder completar el partit. Hem de recordar també la baixa de Ronnie Harrell, que ha afectat molt bé a l'equip en el darrer tram de partit. Ho deixarem aquí amb aquest marcador, 73-79, no ha pogut ser, el Palma ha perdut. Moltes gràcies, Guillem. Gràcies, Walter, un plaer, com sempre. Us esperam en el proper partit del Palma, aquí, al Palau d'Esport de Somos. Moltes gràcies per tot, fins una altra. Liga LEP Oro, temporada 2020-2021. Retransmisión ofrecida por la Federación Española de Baloncesto. Cuando te miran, lo das todo. La Liga Sports TV, tu nueva app del deporte español en directo. Gratis, porque cuantos más lo veamos...